El Pare Nicolau és Lorenzero. Sant Nicolau, el Papa Noel, Santa Claus, els Mags d'Orient... És l'esperit dels boscos, de les muntanyes, de la neu, l'esperança del món. I la Terra, abans de dormir-se durant el solstici d'hivern, també fa la seva carta per demanar-li regals, perquè ella sempre s'ha portat bé.